Important. Un granet de sucre, un granet de sal. Volen aclarir qui té més amics. A mi tots em volen. A mi em passa igual. A mi fan pastissos. A mi embotits. No es mengen mai crema. No es mengen pernil o olives. I tu, no has menjat tortell, xocolata o flam. Els millors, rostits. Qui els fa sense sal? Sense sucre, qui fa unes bones postres? El cuiner se'n riu. Petits i ignorants, potser voleu dir que el mèrit no és vostre. Un granet de sucre i un granet de sal. Feu més agradós el menjar dels homes, però només sou un gust afegit de les coses bones. Una teca et fa de vida.
no puguin moure ni puguin fer mal. Que ens ensenyi màgia l'àngel de Nadal, que ens digui maneres d'ajudar el veí, que dos gelaries s'han de compartir. Encanteris, podem fer encanteris per endolcir el cor, d'aquells que remenen els poders i l'or, que armes i guerres facin perdre el nom i la terra sigui cert per a tothom. Àngels, mags i fades, tot ho podem ser, si tenim coratge nosaltres també. Xafarder, sé que ha caçat una rata pinyada, que volallava arran el balcó. Caçador, traïdor. A mi un arbre seguint les taulades, cridant la gata que el té enamorat, encisat, encantat. Volia la rimbúrcia de la casa, llella, goluda, sencera la pes. Ell ho fes sense res, malhumorat a casa dels amos, amb la cua baixa el cap pot tornar, enganyat ja fa mal poc gran. A la nit s'anena tota la xicalla cantant-se la mira, i ella balla, balla, i ella gira, gira per ser estrellat. Però això ho has fet, però això ho has acabat.